Aquest matí, a la sala de plens de l'Ajuntament s'ha presentat en roda de premsa el radar mòbil que properament s'utilitzarà a la nostra vila per conscienciar els ciutadans i evitar conductes incíviques a la carretera. L'eina, d'última generació, de la qual disposa la policia local de l'Escala, servirà per instal·lar-se aleatòriament en els punts més conflictius del municipi, penalitzant d'aquesta manera tots aquells conductors que no respectin la normativa de velocitat. La utilització del radar també servirà per disminuir la construcció o instal·lació de les molestes esquenes d'ase, que han funcionat molt bé com a mesura de reducció de velocitat. Bé, doncs, avui s'ha presentat aquest radar que ha adquirit l'Ajuntament per posar a disposició de la policia local com una eina més de treball per desenvolupar la seva funció de control i seguretat del trànsit. És una eina que, òbviament, la voluntat de l'Ajuntament no és que sigui una eina sancionadora en la seva totalitat, sinó que sigui una eina per utilitzar molta pedagogia, conscienciar el ciutadà que circular amb velocitats excessives a les vies urbanes és molt perillós. En principi la posarem en funcionament en propers dies, és un radar mòbil que per tant ens permet actuar en diferents carrers de la població. Abans de posar sancions farem una campanya de sensibilització i de conscienciació en diferents llocs. Pot durar un mes i mig, en què s'aturaran els vehicles i se'ls informarà de l'excés de velocitat que portin. I, lògicament, es tracta de lluitar contra aquelles conductes que són, diguem-ne, negligents o a vegades fins i tot molt puntuals, però que poden arribar a ser temeràries. Per tant, s'actuarà en diferents vies de la població, lògicament amb les vies més ràpides, on es produeixin més excessos de velocitat, però això no vol dir que no es pugui utilitzar en una via lenta on de tant en tant es pugui produir algun excés de velocitat també. Respon també a la necessitat de disposar d'una altra eina que es pugui combinar amb la col·locació d'esquenes d'ase, que com sabeu són molt efectives però són molt molestes. Els ciutadans demanen mesures, cadascú és lògic en el seu propi carrer, però vaja, no podem emplenar tota l'escala d'esquenes d'ase. Per tant, combinarem la utilització del radar amb la resta de mesures que s'utilitzen per controlar el trànsit i la velocitat. Des de l'equip de govern es vol deixar clar que la posada en marxa del radar no és un afany de recaptar diners, sinó com una mesura pedagògica i de seguretat per la vila. A part, la nova eina també servirà per fer estudis i analitzar el flux de trànsit. Ja s'ha explicat la voluntat que té l'Ajuntament de que sigui un radar per regular conductes incíviques expressament, i per tant no té cap voluntat sancionadora gratuïta, i nosaltres tenim la idea que tenim és de posar-lo en vies ràpides on hi hagi conduccions temeràries. Ens sembla que la incorporació de noves tecnologies que ajudin a mantenir la seguretat i assegurar que el vianant, sobretot també el conductor prudent, doncs estigui protegit, ens sembla que tot això són mesures benvingudes. Per tant, aquesta és la nostra voluntat. Nosaltres ja fent campanyes de difusió, de divulgació del funcionament, per tant, a partir d'aquesta segona quinzena del mes de desembre i sobretot a partir de l'any vinent, nosaltres irem explicant una mica el resultat d'aquestes actuacions. Amb aquest nou radar i amb l'aparell que tenim per sancionar els sorolls, especialment en les motos, que circulen per sobre dels sorolls permesos, creiem que estem assegurant el benestar dels escalencs i que treballem nosaltres amb la línia de que la policia sigui una policia que estigui al servei, com dèiem amb la roda de premsa, al servei dels ciutadans. Hem endegat campanyes de millora en la propaganda en el mobiliari urbà, de neteja de les parabòliques de les façanes de les cases, i per tant jo entenc que aquesta és una mesura més que revertirà en el benestar dels escalencs. El carrer Camp Rabassa, la Closa del Llop, l'Avinguda Riells o l'Avinguda Montgó són alguns dels punts on en algun moment s'instal·larà el radar, doncs són vies urbanes on sovint hi ha vehicles que circulen a velocitat elevada. Cal dir que els primers dies de funcionament no hi haurà sancions, doncs primerament s'engegarà una campanya on s'informarà als infractors i es deixarà un període de conscienciació.